Soc Josep Maria Terricabres, de la Universitat de Girona. Vaig conèixer el doctor Badia quan jo era molt jove, quan grups de joves anàvem d'excursió i buscàvem llocs discrets per fer reflexió, i anàvem a Sant Privat d'en Bas, on el doctor Badia i la seva esposa, la senyora Maria Cardús, ens acollien amb molt d'afecte a Cal Monjo, que és una finca gran, bonica, a prop al costat de l'església, a sobre la plaça. Després, l'any 69, vaig poder assistir a les classes del doctor Badia sobre gramàtica catalana, que em sembla que a l'època no se'n podia dir així, se'n devia dir gramàtica històrica de la llengua espanyola, em sembla que era d'allò de que ell era catedràtic, i va ser també un curs magnífic. Els últims anys de la seva vida em va demanar de participar en un projecte que era fundar un espai d'estudi, de reflexió, un espai social que finalment ha gestionat l'Ajuntament de Sant Privat. Sempre he tingut un gran respecte personal pel doctor Badia, per la seva esposa i una bona relació, tot i que esporàdica, amb els seus fills.